Em dic Ilias i ara us explicaré que a classe vam començar a treballar els romans amb un pla de treball que hi vam aprendre moltes coses i vam fer una excursió a la vila romana dels Munts i una altra que la vam fer just ahir, que vam anar a l'amfiteatre i al circ i en aquest pla de treball vam aprendre moltes coses i aquí hi ha uns dibuixos de la Faustina. Hem fet aquest treball i aquí tenim un mosaic que vam fer a la vila romana de Sencelles on estem ara i això són les nostres màscares que hem fet, que aquesta és del carnaval i aquesta és la que hem fet a classe. Bon dia, soc l'Aner. Avui vinc a explicar-vos què hem fet durant aquests mesos. Primer vam visitar la vila romana de Sencelles i la pedrera del Mèdol. També vam visitar el pont de les Caixes i el pont del Diable. I vam fer unes maquetes. Vam fer el frigidàrium, el cardàrium i l'arc. I aquesta és la piscina d'aigua calenta, d'aigua freda, i aquesta és la d'aigua calenta. També vam fer unes columnes i uns murs. I el que més m'ha agradat és fer la piscina d'aigua calenta. Aquí tenim dos cartells, que és el FEM Muriarume, amb la seva explicació de les presentacions. I aquí tenim el sexe i els seus ossos. Aquí tenim la pelvis, que és d'un home, i una dentadura. El nostre projecte consisteix sobre uns quants taulers de preguntes, com per exemple aquesta, que estan plastificades sobre Sencelles, a la qual tenim 3 diferents dificultats. Pot ser tant tipus test, entre 4 opcions, pot ser de verdader o fals, entre 2 opcions, o també pot ser de tipus escrita, que t'ho jugues tot, però comptaran més punts.